Quan veiérem la Nostra Senyera dalt de la torre, descavalcàrem del cavall i ens adreçàrem vers Orient i ploràrem dels nostres ulls i besàrem la terra per la gran mercè que Déu ens havia fet. Amar i protegir totes les persones i el poble, fer regnar la justícia i velar perquè els grans no oprimisquen els menuts. Això va dir el Jaume I en el seu testament el 20 de juliol de 1276. Carletins, carletines, feliç 9 d'octubre i visca el poble valencià!